Fa dos dies, un grup d'assalt va assassinar el president Udo. Però no pot demostrar que no hi estiguem implicats. Això no el preocupa? No, senyor. Em fa pànic. Ho ha de controlar, Jack. Entesos. Què els diràs? Aquesta situació va molt més enllà de la CIA. Ei, company! Dóna-li la benvinguda. Ens donarà un cop de mà. Desitja'm sort. Sort. Passa amb tot el que trobis d'en Domingo Chávez. Sobre el paper, possiblement ets l'agent més mortífer que ha tingut mai la CIA. He de saber qui hi ha al darrere i, francament, només et tinc a tu. Ho veus? Em poso vermell. De què parlem? De Convergència. La fusió d'un càrtel amb una organització terrorista. Transporten de tot. Persones, armes, terroristes suïcides. Recursos il·limitats units a un odi etern. No ho penso permetre. El món és un tauler de joc que va canviant de mans. Només hi ha escurçons fora d'aquestes parets. Tu no saps qui són aquesta gent. Doncs aviat els coneixeré. En Jack s'hi juga la vida. Sempre he volgut ser agent federal. La CIA era la segona opció? La quarta. Jack, on coi pares? Segur que ho vols saber? Què t'ha dit? M'ha penjat. Típic.